Hola, soc Mariam Ramon Climent, he sigut extenista professional i em dedique a tot el tema del tenis i pàdel, a gestionar les empreses que tinc. Bueno, jo em vaig decidir en dedicar-me a jugar al tenis en un inici perquè eren socis del Club de Tenis La Llosa i per tradició i per afició de casa ens vam vincular i vam encaminar en uns tornejos que me van anar molt bé i vam veure que tenia un potencial i tot va anar ja seguit fins que vaig estar en lo més alt del tenis 8 a Tour. A veure, per ser dona, el que és les dificultats que hem tingut a l'hora... N'hi ha diverses fases que la dona va trobant-se a tots els nivells quan va descobrint un poc en el deport com té que anar creixent. La primera fase, quan comences a competir, que te veus a soles, és la por de que no te faci mal, de no veure't en ninguna situació incòmoda respecte a un home. Esta part que no es parla, de xiqueta se nota molt, i més quan t'ixes en aquella època sobre els anys 92, 94, 95, que jo vaig començar a eixir als països de l'est i tal, jo notava molta por i vaig tindre algun episodi desagradable que me vaig tindre que solucionar en molt de caràcter, però bueno, este punt és un punt a tindre en compte i la gent té que saber que existeix, que la dona està un poc descoberta respecte a l'home. Quan eres més major, que ja eres més madura sobre aquest tema, veus que a nivell professional no estàs igual de valorar i sí que estàs igual de pagar en tenis, que jo sí que ho tinc que dir, que els premis de tenis estan igualats al de l'home, però no està igual de valorat perquè la meitat del món segueix sent molt machista i respecte a tot el que he conegut, que he pogut estar viatjant en Austràlia, que és el país que jo més el tinc a lo que és la mida que m'agradaria tindre el país en aquestes normatives, en aquests valors, en aquesta ètica, en aquest respecte, en aquesta cosa de la naturalesa. Veig que estem molt lluny perquè encara hi ha un interès generalitzat de societat d'aquest masclisme que estem molt sumises a ell i no ens reivindiquem i en el tema de conciliar en la família estem però molt lluny d'aconseguir coses importants, amb la qual estic molt enfadada en el sistema, soc antisistema perquè veig que qualsevol persona, dona, que vulgui triomfar a qualsevol nivell, un home sempre el valoraran més. Sempre, aunque una dona puga fer-se valer en la seva professió, en la seva empresa, però veig que no està valorat i al final no estem en els llocs que tenen que estar. Estic enfadada en el meu país després de lo que hem donat totes les dones a nivell d'esport a este país. A veure, jo el consell que dono a totes les xiquetes és que siguin independents econòmicament, que lluiten per els seus somnis, siga el que siga, que diguen les coses ben dites, que n'hi ha molt de masclisme, que lluiten contra aquest masclisme, que unifiquem un poc tot aquest sentiment, perquè és un sentiment que el tinguem amagat i no el parlem, i està. I n'hi ha que fer un tipus d'unificació per anar creixent als nivells que el ser humà i com a dona ens mereixem. I jo crec que és copiar i pegar sobre països que funcionen bé i no és tan difícil, però n'hi ha un interès molt gran de l'home que no ens interessa.